Què dieu, gent? Bon dia. Bueno, aquest vídeo és per intentar retomar el canal, ¿vale? Intentarem seguir penjant vídeos, l'únic que canviant una mica el format. Bueno, com veieu ja estic parlant en català, això ho canviarem. O sigui, hem passat de parlar castellà a català. Bàsicament, com que tampoc ens parirem famosos fent vídeos, ni molt menys, pues parlem un idioma que ens sentim més còmodes i ja està. Vale? Perquè normalment parlem en català, així que seguirem així. Sabeu que el canal bàsicament està destinat a crossfit i tal, això també ho canviarem una mica. Vale? Jo què sé, si anem a fer una activitat, volem per exemple anar a muntar a cavall, pues, a fer una ruta en cavall. Pues gravarem la ruta també, o sigui, serà més rotllo blogs així d'activitats que fem i tal. Això, aprofitant que arriba l'estiu i es poden fer activitats, jo què sé, teníem pensat fer wake, això, anar a fer una ruta amb cavall. Un dia pues, anem a un parc així aquàtic de tobogans que mola molt allà a França, a Aer, i cosetes així que poden estar guais, a lo millor us fa gràcia veure-ho. Vale, pues, tot activitats així. Sí, va fent bon temps, perquè ara cada dia plou, que ja està bé, aviam si aconseguim omplir el pantano. Però vull dir, bueno, el que ens permeti el temps, el que tinguem ganes, el que ens permetin els calés, jo què sé, si fem alguna sortida també gravar-la, bueno, una mica de tot, vaja, que no ens quedarem només amb crossfit, també n'hi haurà, però no tant. Bueno, per no perdre el costum, avui sí que us deixaré una mica de l'entreno que faré, perquè el vídeo era per explicar una mica això, que canviarem una mica i que l'intentarem penjar algun altre vídeo. I com veieu porto un outfit molt curiós, sudadera i xancles amb pantalons curts. Això és perquè fa un temps raro, així que m'he vestit raro també. I res, us deixaré una mica d'entreno d'avui. Per cert, ahir vaig fer pes mort i tinc les lumbars que ja veurem. Però en principi no m'hauria de carregar res. És tot cap amunt, vull dir que no hauríem de tenir problemes. Listo. Vale, doncs apartat d'oli fet, ja tenim l'split jerk, no era gaire pesat, així que m'he centrat més en la tècnica i en que pugessin fàcils que res més. Algun bloqueig sí que ha anat una mica més tinqui-winqui, però en general bé. Ens queda ara press de banca, primer en barra, després amb mancuernes i pujar a la corda. I aviam en banc, he de fer 5 reps, intentaré fer 110 seria fresco.
doncs al final hem pogut amb 110. Bé, he patit, l'última ronda sí que l'he patit un huevo, tio, però al final hem pogut. Ara, és un EMOM de 15, en principi és amb mancuernes de 40, però només tinc les de 30, així que afegiré alguna repetició. Crec que eren 5, em faré 7 o 8 cada minut. Espero aguantar. I llavors tinc un legless, des de sentat a terra. Les primeres guai, són 6 en total, no sé. Suposo que les aguantarem bé, no? Amb aquest bíceps. Casi un tiburón no bíceps, un tiburón. Bueno, ja ho tindrem fet. He aguantat bé. El legless sí que anava una mica més apurat, però és que no sé, com que no tinc les mancuernes de 40, no sé ben bé l'estímul que és 5 repeticions amb 40 quilos, saps? N'he fet 8 amb 30 i és que he anat bastant sobrat a cada ronda. No sé si era l'intenció ja o no sé, el legless sí que anava més xungo. Però bé, ojo el pumping que et deixa, vaig ben inflat ja. Ara, si fes bon temps, una piscineta, entraria fresco per fer unes poses. Bueno, ara sí que hem acabat el WOD. El WOD que heu vist tenia per muscle up, dobles i shoulder to the head. No era el mateix, era amb ring muscle up. El que passa que no es puc fer perquè, no sé si es veu, tinc cremades aquí i cada cop em rasca les anelles perquè rasca un punyau, tio, de cinta. I els dobles eren heavy, eren 72, no tinc la corda heavy ara i he fet amb la corda normal i n'he fet 100. Sé que hauria de fer el doble 140, però és que les tirades llargues de dobles em costen moltíssim i ja no puc entrar al WOD en 9 minuts. Eren 3 rondes, n'he fet 2 i mitja, pràcticament, i si han entrat a la tercera he pensat, si fa 140 dobles, tio, potser no entres ni la segona. I doncs s'ha adaptat una mica així. Però avui ja està.